Bé, us presento una altra vegada a la meva gosseta Lluna, que fa poques setmanes ha complert 14 anys. És una venerable anciana, però encara està en forma la pobra. Aquí està, la mar de bé. I això m'ha recordat un eslògan de fa molt de temps d'un anunci publicitari. Les coses es fan velles, el gos, la casa, el cotxe... L'ésser humà té tendència a canviar-ho tot per nou. Però sempre seguim amb aquesta insatisfacció de veure que les coses es fan velles al nostre voltant i nosaltres seguim amb el mateix buit. El problema no és canviar les coses que hi ha al nostre voltant, sinó nosaltres mateixos, per dins. M'explico. En la segona als Corintis, Pau ens diu que qui està en Crist és una nova criatura, i d'això es tracta. No es tracta de canviar el gos, o la casa, o les coses que hi ha al voltant, sinó de canviar la vida interior, de canviar per dins. Sols quan un està satisfet amb qui és i com és quan les coses que hi ha al voltant s'aprecien d'una manera diferent.